Pep, segur que et cal el cotxe per anar a treballar? Amb frases com aquesta, molta gent s'ha estalviat molts diners i ha fet estalviar a Catalunya molta energia. Quan parlem d'estalviar energia i diners, tu tens la paraula. Del 23 al 27 de juny, Setmana de l'Energia. Informa't de les activitats a gencat.cat/setmanaenergia i al 012. Generalitat de Catalunya.